Doncs dissabte 26 de novembre, agrupació teatral Toar de Lleida, amb una obra, El zoo de cristall, és un drama. I bé, que la gent de Lleida doncs, ha vingut, hi ha alguna persona doncs, que ha vingut amb altres companyies, però concretament amb aquest nom s'estrenen avui. Més de 60 anys, 61 anys de teatre i esperem doncs, rebre'ls amb aquest concurs de Piera. Endavant. D'aquest complex
Vinga, doncs després d'aquest dissabte plujós i amb tormenta inclosa de l'escenari, que no sabien que teniu preparada una tormenta vosaltres. I han dit que no ens calia, perquè quan sentíem els trons... Teniu els efectes especials a punt, que exacte, sí. Exacte, exacte. Bé, doncs parlem primer amb la Paquita Otó, que amb el grup de teatre Toar de Lleida sí que s'estrenava doncs, a Guipiera. Sí. Però, per descomptat, doncs ja la seva fesomia la tenim ben present, eh? Sí, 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 perquè vaig venir molts anys amb el cercle dramàtic Thalia i amb ells és amb els que hem vingut més, perquè vaig estar molts anys, des de molt joveneta vaig començar amb ells. I després vam fundar una sala de teatre a Lleida, que es deia Boulevard Espectacles, i llavors vam venir també alguna vegada amb Boulevard Espectacles, o sigui que de tant en tant hem anat venint bastant contínuament, perquè a més ens tractàveu tan bé, que és clar, havíem de tornar, havíem de repetir. Repetíeu, eh? Sí, sí, sí. Ens hi trobàvem molt bé, la veritat és que jo sempre ho he dit, és dels llocs, hem anat a bastants concursos, però és dels llocs que m'hi he trobat més bé a Piera. Tinc molt carinyo i molta amistat amb algunes persones de les vostres i bueno, doncs és això, és els records aquests que tens sempre. Ja ens agrada, eh? Sí. L'obra d'avui, una mica difícil. Sí, sí, una mica difícil, sí. Una família que no viu massa en la realitat de la vida, que es crea la seva pròpia realitat, que no té res a veure amb la de veritat, però que, bueno, que suposo que, a més, molta gent s'hi pot trobar identificada, una mare abandonada pel marit que ha tingut que tirar endavant amb dos fills, una filla coixa, que amb això, als anys 30, l'època en què està inspirada l'obra, i que, a més, és autobiogràfica del Tennessee Williams, aquesta obra.
Pues protectora dels fills, tan sumament protectora doncs, que es passa i que els fills doncs, no estan d'acord amb la seva manera d'educar-los, però com sempre els pares o les mares, en aquest cas, que ha de treballar sola i ho ha de fer tot ella sola, et penses que ho fas de la millor manera possible, no? Encara que a l'hora de la veritat no sigui així. La por, després quan ja et trobes sola, de perdre fins i tot els fills, no només el marit, no? I, bueno, és la lluita per aquesta filla que té coixa i que en aquells moments això era una cosa greu, no? Una filla coixa no tenia gaires pretendents i la mare buscava un pretendent per la filla, el que pretenia era això. Aquesta noia coixa, que hem vist que portaves sí. Una sabata... M'ha tocat. Doncs vinga, la Marta... Sí. En Quipiera, doncs, ja havies vingut o no? No, no. És la primera vegada que vinc i és un teatre molt acollidor, la veritat. Molt bé. Sí, sí, sí. T'ha costat, doncs, representar aquesta coixera? Bé, la coixera ja m'ha ajudat la sabata a representar-la, però m'ha costat sobretot interpretar el paper perquè és una noia molt tímida i és com tot molt endins i com que jo soc gairebé el contrari, mare meva, al principi, bueno, com sempre dic, de vegades faig cara de peix bullit, que és com que no fas cara de res, no? I dic, ui, ara és com que costa un procés i un treball i, bueno, suor, clar, com tots els personatges, però especialment aquest a mi m'ha costat i li he agafat també molt carinyo. Sí, en una estona doncs, que també el protagonisme d'aquest pretendent i ella doncs, és molt important l'escenari, sí. Per tant, sí. També aquest treball, déu-n'hi-do, eh? Sí, déu-n'hi-do. Sí, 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 però bueno, està bé. Una situació molt violenta, evidentment, i llavors i per mi el trobo estupendament, ella, aquest personatge. Moltes gràcies, Paquita. La mama. Sempre protegint, la mama. Oh, que menys. Molt bé, doncs, l'experiència en el concurs de Piera, què t'ha semblat, com has trobat doncs, a la sala i què tal? Molt bé, la veritat, és la primera vegada que participo en un concurs d'aquests i bé, l'experiència, bé. Ara esperem a veure què tal, no? No he vist les altres obres, m'hauria agradat, però estic una mica lluny, estic a Lleida, però bueno. Sí. Massa lluny i no podem vindre a veure les altres, és clar. No podem, però bueno, esperem que... Bueno, sabem que tenim molt bons competidors, però bueno, doncs ja veurem. El resultat l'any que ve, Sí, l'important és participar, com es diu sempre, i tant. No? Molt bé, doncs, gràcies per atendre'ns, a desmuntar i ara el viatge cap a Lleida. Ens queden unes hores. No us replegueu gaire pluja, que tingueu tranquil·litat. No, esperem que no. Molt bé, si us sembla, doncs jo parlo doncs, amb el fill, amb el germà, amb el pretendent. Perfecte, sí? Molt bé. Amb l'Òscar i amb el Jordi, que és el germà, doncs, i el pretendent. Parlem primer amb el germà, sí? Ui, bé, aquest germà que està una mica fart de la mama, de la protecció, potser sí? Una mica molt, del tot, sí. Sí, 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 sí. Està oprimit, està... Bueno, al final ja decideixes fer com el teu pare ha fet, no? Sí. Les coses de família a vegades sembla que es tornen a repetir, no? Sí, a més també perquè la situació no em posa en una altra solució. He de marxar, no puc arreglar de cap manera. Jo mateix em poso a la gola del llop, doncs a sortir corrents. No pagues el rebut de llum, tens altres projectes i te'n vas. Me'n vaig a la Marina Mercant, sí, sí. I t'ha anat bé, no? Sí, força bé, sí, m'ha donat per tornar, sí. Per reflexionar i tot plegat, sí. Parlem de les cigarretes. Quines cigarretes són aquestes tan especials que teniu? Són unes cigarretes, a més, venen de Nord-Amèrica. Són herbes. Realment, quan les fumes, ni el fum no el notes ni quan entra, ni... No. A més, ho dic perquè jo, per desgràcia, sóc fumador. I clar, això és com... No fa olor, no fa olor ni ha cremat, pot ser una miqueteta fum, però molt lleuger. Ho he tingut en compte perquè doncs, ningú es pugui molestar doncs, que fumeu i que en un lloc públic doncs, tindríeu algun problema, ho he fet expressament. Així és.
Sí, primer per salut. Una cosa, per exemple, jo és que fumi, l'altra cosa és que la resta de gent del meu voltant hagi de fer certes coses que no vol, i l'altra perquè, bueno, hi ha una legislació que... Que ho diu, no? Que això mateix. Bueno, si no ho haguéssiu comentat vosaltres, potser tampoc no ho haguéssim pensat, doncs, no?, que està mal vist fumar, doncs, de veritat, o amb tabac normal damunt d'un escenari. Bé, però ja és el que deia al principi, per salut. O sigui, perquè ningú es pugui realment molestar ni ofendre, ni evidentment si algú del públic estem fumant tabaco normal es pot aixecar i queixar-se. No, jo ho trobaria molt lògic. És un tema sensible, és un tema molt sensible actualment i per tant no podíem arriscar-nos a fer-ho malament. Vam buscar com es podia fer, de quina manera podíem ser fidels a l'obra, però en canvi està dins de la... legislació vigent, no? I per tant ho havíem de... I vam buscar i vam trobar aquests cigarretes a Nova York, les van fer vindre directament i van dir, podem fer l'obra, doncs, com diu l'autor, no? A tu no t'agraden gaire aquest fumador, que no? Per mi va estar molt bé. Molt bé, doncs les comandes en tant en tant, perquè si aneu fent l'obra, doncs, necessitareu cigarretes, eh? I bé, parlem doncs d'aquest pretendent, Jordi, que bé, que ja estaves compromesa. No se sap, de fet, perquè és tan així que potser s'ho ha inventat tot. Sí, va sortir per cames. Clar, dic, sí, una noia, qualsevol noia, bueno, la noia la que surto, no? Home, l'expressió de quan tanques la porta i te'n vas, dius, ui, em sembla que potser no estava tan compromès aquest noi. Clar, ho deixes una mica en l'aire, el personatge el deixa en l'aire. Jo tinc la meva idea, intento que el públic s'imagini realment aquest home està, o s'ho està inventant per dir d'aquí on m'he ficat ara. És molt l'eixau pa'lante, però a l'hora de veritat no ho és tant. Després del petó les coses han canviat. Home, és que després del petó, en aquella època un petó ja volia dir moltíssima cosa. No? Tinc amics grans que em diuen, jo la primera vegada que em vaig donar un petó amb la meva dona, doncs ja gairebé érem casats, no? Imagina't, a l'any 30 o... Clar, llavors ell realment es dona compte i dic, ah, que això ho tiro enrere ràpidament o aquí sí que he begut oli, no? Ell vol marxar, veig que la situació ho veig tot, però jo dic, a mi li fa gràcia. És una perleta que la té allà, li aixequi l'ànim. De fet, ella la que li aixequi l'ànim amb ella, perquè el fa sentir com a molt allò que havia perdut a l'institut, no? Ho recupera de cop i volta amb ella. Llavors ja és el rei del mambo. Dic, doncs ara ja t'agafo i surt el petó i diu, Llavors, marxa corrent. Molt bé, doncs, vinga, la història, aquesta història recordant fa gairebé un segle, i bueno, la vostra interpretació, que sabem que és molt difícil, i vostre treball, res, felicitats, que us vagi bé. Gràcies a vosaltres per fer-ho possible, per poder venir. Estem contents, ho hem comentat, de poder tornar. La Paquita havia estat molt temps aquí, moltes vegades, i feia molta il·lusió. Nosaltres ens hem animat molt també per ella, no?, per dir tornem-hi allà. I ens fa molta il·lusió venir, doncs, perquè no és una proposta difícil, sabem que és difícil i estem molt agraïts. Per tant, gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs, bon viatge i a reveure. Fes l'any que ve, eh? Merci. Merci. Doncs vinga, abans de marxar també amb la directora, la Mari Cruz, La Mercè. La Mercè, sou dues? A l'inici vam ser dues, però després la Mari Cruz ho va deixar. Molt Llavors, ara... És la Mercè Trepat. Sí, exacte. Molt bé. Bé, pensar doncs en aquest mobiliari, que el més fidel possible, no? Ha costat o no? Una mica, però bueno, ens agrada i la veritat és que, per exemple, a mi tot el que sigui coses d'antiguetats i així m'encanta i ha estat un plaer i ens hem divertit força trobant-ho tot, no? O sigui, la veritat és que... Però sí, a vegades han estat sorpreses perquè, per exemple, el gramòfon ens va costar molt de trobar i de sobte un dia vaig per un poble del Pirineu i em veig en una botiga el gramòfon i dic, no el vendrà pas? I diu, sí. I me'l va vendre i a més ve de preu, no? Bueno, va ser fantàstic, no? Perquè dius, bueno, és potser el que més ens ha costat d'aconseguir, no? Bueno, lo de més, doncs, bueno, antiquaris i així, doncs, hem anat aconseguint. Molt bé, potser la més fàcil, doncs, és aquesta porta d'emergències, que dona molt de joc. Treballeu amb estones amb bastant, amb poca llum, doncs, i també
doncs no és per desvareixer aquest tros, però hi ha joc, no? Sí, clar, l'obra de fet això representa una escala d'incendis de les Estats Units. Són una família humil que no tenen, o sigui, entren sempre per la sortida d'incendis, no? O sigui, no tenen porta del pis i, bueno, vam dissenyar això perquè s'assemblés una miqueteta, no? Llavors, clar, l'obra, les escenes passen de nit i llavors per això hi ha aquesta llum, que hi ha poca llum, així com a més fosca, i després, doncs clar, la pobra dona, el fill, li fa la mala passada de no pagar la llum i es queden a les fosques, no? I es quedem a les fosques. Allà, a la llum de veles, clar. Un tema actual també, perquè, vaja, sí, la realitat, sí, doncs, aquests dies, sí, doncs, està molt, doncs, a flor de pell. Sí. Molt bé, doncs, Mercè, que vagi bé, bon viatge. Moltes gràcies. I endavant. Ha estat un plaer estar aquí a Piera. És la primera vegada que vinc i alguns actors, menys la Paquita, vull dir, els demés és la primera vegada, però la veritat és que han vingut encantats i esperem tornar. Molt bé. Que vagi bé, bon viatge. Moltes gràcies.